Recordeu el cas de l'Alan Montoliu? Era un noi trans de 17 anys que es va treure la vida a la vigília de Nadal del 2015 a Rubí, fruit de la transfòbia i de l'assetjament escolar que patia justament per la seva identitat. Una història tràgica que puja dimarts a l'escenari del Teatre Condal en format de musical coincidint amb el Dia Internacional contra el Bullying. Bon dia! S'alça el teló i comença la màgia. Fins i tot quan l'obra es basa en un fet tan real i trist com és la història de l'Alan. Però la història d'aquest musical en realitat va arrencar molt abans, amb un encàrrec. D'un encàrrec de l'Ajuntament de Manresa que ens va demanar un petit espectacle pel dia 17 de maig, que és el Dia Internacional en contra de la LGTBI-fòbia. Ens van demanar que fos una temàtica de transgènere infantil-juvenil. El resultat d'aquella història ens va enamorar, ens va captivar i vam decidir tractar aquella temàtica. Va ser llavors quan vam investigar i vam descobrir la història de l'Alan, que és un veí nostre de Rubí. En aquest format no s'acostumen a explicar aquest tipus d'històries i nosaltres és la nostra manera d'expressar-nos i volem explicar històries reals, no? I per molt dures que siguin, doncs, les volem exposar al teatre, a les escenaris i amb el nostre gènere, que és el teatre musical, amb cançons i a través de la música doncs, emfatitzar aquestes emocions. Inspirar-se en fets reals suposa una responsabilitat afegida, tant per als autors com per als actors que interpreten els personatges. Porto molts anys treballant i és la primera vegada que faig un personatge que és real i al qual, això, no, ens hem pogut mirar i dir «Ei, jo faig de tu, eh?» Sí que al principi sentia com molta responsabilitat, però és veritat que després vaig intentar com distanciar-me una mica, sempre amb l'empatia, però al final estem utilitzant aquesta història per explicar una cosa a la societat. Ens hem assessorat doncs, per associacions com Crisalis, que és l'associació que empara les famílies que tenen fills transgènere i que, evidentment, és una temàtica que, vulguis o no, nosaltres no som del col·lectiu. Per tant, estem explicant una història d'una persona que nosaltres, els creadors, no en formem part d'un col·lectiu i, per tant, hem d'estar molt ben assessorats, hem d'estar molt ben informats de l'argot, de com parlava l'Alan, com pensava. A banda de la necessitat d'assessorament de les entitats de l'àmbit LGTBI, una altra cosa que tenien clar els creadors del musical és que el personatge de l'Alan no el podia interpretar un actor que no fos trans. No. Crec que no, perquè crec que no és... O sigui, aquest paper no toca defensar-la a una persona que no forma part del col·lectiu. Hi ha persones trans, actors, i crec que tenen poca visibilitat, llavors, si hi ha un personatge trans, l'ha de fer una persona trans. Els responsables del musical Alan són We Color Music, una jove productora especialitzada en explicar històries reals i properes a través de la música. Com en tot musical, les cançons són elements clau. Són uns temazos, a més els anàvem escoltant, els anàvem rebent poquet a poquet i jo li anava dient al Mateu, aquest és el meu prefe segur, eh? Llavors venia un altre i deies, bueno, aquest també m'agrada força, no? I a més és que el bonic és que no tots són balades, ni tots són temes canyeros, passem per tot i són unes cançons que són superboniques de cantar, que et permeten molt fer aquest viatge. Tenim una discussió que és molt rockera, molt canyera i que només que fiquis un peu ja t'està sortint tot i ja estàs fluint amb com estan escrites aquestes cançons. I parlo de les que em pertoquen a mi, no? També que tenim un moment així gloriós nadalenc, però després també tinc una balada que em sembla un regalàs, perquè al final, com que aquestes cançons jo no les he sentit a ningú més, doncs aquesta quasi que me l'he fet meva i me l'he quedat per mi. Vull caminar